Zup, baby, on anem. On anem? Yes. Però ara on anem? Ara anem a Gatwick Airport, platform 2, amb el tren que va a Brighton, però pararem a la següent parada. Terminal? Sí. Gatwick Airport és més gran que Heathrow. És a The South. Ok. I allà hem fet el check-in online i deixarem la parada. Molt bé. I anirem a l'avió, ens comprarem menjar perquè el menjar d'Air Transat és una mica una merda. Yes. I ja està. Hello, my love. On estem? Estem a Toronto. Al Pearson. Per los pelos. Què ha passat? Explica'ns-ho. Hem arribat allà, a Air Transat, A Gatwick. a Gatwick, i ens ha dit estem en overbooking i podeu agafar compensation i hem dit, l'Aleix ha dit can we not do that? I després hem anat a embarcar i han tret els nostres bitllets, però en l'últim moment han tret els bitllets i ens han dit potser un de vosaltres s'haurà de quedar. Només un. Només un. I llavors hem dit ni de conya. I llavors hem dit, home, un es quedarà, perquè clar, però llavors han fet com un xanxo i els hem caigut bé. O sigui, ha fet fora una altra I senyora. ha fet fora una altra senyora perquè poguéssim pujar nosaltres a l'avió. Això sí que hem hagut d'anar separats. Jo anava a la fila 7 amb el Habro de Benzimal i l'Aleix anava amb el Rick a la fila 50. Sí. Molt guai. Molt bé, hem arribat molt bé. Estem al barri de Little Portugal. Portugal! Sí. I allà hi ha un senyor que està tirant-li el frisbee al gos. Mira, veure. Però el gos no sé si voldrà tornar ara. Sí? Què tal l'experiència tarantontera, de moment? Està molt bé, ens hem llevat a les 6 del matí. Bueno, jo a les 4. Quan t'has anat a dormir, no Sí. comptes, sense que les 4. Sí. I què tal, Tarat? No, ja estàvem a esmorzar. Al principi et decepcionava una mica, Sí, perquè Toronto. estava en un barri una mica... Però està bé. Però aquest barri és molt mono. I ara barri? seguirem caminant. Sí, perquè tens fred. Sí. Anem caminant cap aquí. Cap on hi ha aquesta bici, que camina cap aquí. Tot molt mono. Què tal, veig? Molt bé. On estem? Estem a cercar d'això és Downtown Toronto. L'hem caminat bastant. O sigui que no tenim molt clar on estem. Hem trobat aquestes cadires al mig del carrer, a l'Indoor Church. I aquí hi ha aquest edifici, tot curiós. I aquí hi ha la torre aquesta de l'Ecos. Ho veieu? Sí, no? I aquí hi ha edificis alts. Curiós, eh? Doncs sí, aquí hi ha cadires random. Vine a trobar-les, a veure si t'agrada. Boi! Toronto ens agrada molt. I vindrem a viure aquí. Hem caminat un colló. Sí? Saps, pel buitet. I... hem vist Toronto entero. Hem vist el Downtown, Old Town, Distillery District, una plactata de fuego. Hem menjat un bacon pea-meal Sí. sandwich. Hem vist el St. Martin Lawrence, com es digui, St. Lawrence Market. Hem vist el Path. No. Però no prometia gaire. No. I ara estem tornant a descansar una mica al Airbnb, Sí. al Chinatown, a Per- Kensington Market, per anar als Greatscapes. Això. Sí, aquí és l'Ajuntament. Ui, no sé si es veu alguna cosa. Hem vist el City Hall, Sí, el l'antic City City Hall. Hall, el nou City Hall. Tots els City Halls que tenen Good stuff. good stuff. Estem a nou. Això d'aquí és el City Hall.
Allà. Anem a l'exhibition. Eh? Anem a l'exhibition. Anem a l'exhibition. I ja tenim uns zoos. Hem anat a veure la exhibition. Molt interessant. Faltaven encara algunes coses per construir i llavors alguns events per organitzar i llavors haguéssim vist alguna cosa. Però era tot, estava buit, no hi havia res. Aquell edifici en construcció d'allà, darrere. On estàs anant tu? Estic de Pucalló. Pues, una cosa així era, però tot a l'exhibició. Total, ha sigut una mica fracàs, però hem fet una passejadeta amb la meva Marieta, que això, i ara estem tan cansats que ens hem assentat aquí al costat del carrer. Hi ha el Lake Ontario, que és un... No me l'expliquis, vale? Aquella parella es pensa que els estic gravant. Mira, per aquí, a veure, això d'aquí és el Lake Ontario. Crec que està horrorós. Claro. Però bé, ens ho estem passant molt i molt bé i ens mudarem aquí, eventualment. Potser d'aquí un any Perquè no cal que duis a tots els vídeos. ens mudarem aquí. La Maria està fatal últimament. Estem a Rosedale, barri bé del nord-est de Toronto, molt bonic. Hem anat a esmorzar, hem menjat, què ens hem menjat? Uns ous, uns bacons, uns... Una hamburguesa. Sí, de tot, molt healthy. I ja hem vingut a passejar per aquí i ara anem a... On anem ara, Alex? No, encara no. Al Lakeshore. A Lakeshore. I és molt agradable aquest barri, hi ha gent fent footing, hi ha gent fent jardineria. Desapareix el xafo i ja està. Hola, Hola, què ha passat? què ha passat? Hem anat a recollir el cotxe de lloguer i jo molt amablement li he preguntat a la senyora que què costaria fer un upgrade a un Wrangler. Hola, mira quin edifici allà. Bueno, i el cas és que ha dit, bueno, costa tant, però jo us ho podria deixar per tant, això que fan, no? I llavors... Total, que ara anem cap al Niagara Falls amb un Wrangler i després cap a Intercourse, Pennsylvania. La meva dona em fa fer aquestes coses. Jo no vull, Però ho fa fer. Quan frenes, mola, aquest cotxe és divertit. I Canadà, I love it. Ai, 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 ai. No sé si veieu res, però això són els Niagara Falls. Tot això, però tot blanc, és tot... Res. Però vaja, aquí... Aquesta gent
quatre veïns. Aquí, allò... Una carretera molt xula. I amb aquest cotxe és perfecte tot. Ara estem en un poble Amish. Aquí hi ha la Maria, ella no és Amish. I avui hem passat la nit en aquesta caseta tan mona. Aquella finestra allà està sobre la nostra dutxa, sobre el nostre lavabo, de fet, el retrete. Strawberry Street, que coses. Aquí, en aquesta porta, estàvem nosaltres. Que és tot super artesà i Amish en general. Aquí hi ha el nostre supercotxe, del qual estem enamorats. I aquí hi ha el cotxe del Hilton Peak. És tot tan mono en aquesta village. On estàs? Estem a Intercourse, Pennsylvania. Exactament on? Intercourse. No, exactament. Aquí a Chencaton Village. Village. Hi ha tota botigues superboniques, unes senyores aquí que passegen. Aquí Jam and Relish Kitchen, Insect Creations, The Jewelry Box, The Smokehouse Shop, que tenen smoked meat i provençal. Fa molt bona olor també. Tot és artesà, tot és espectacular. Babe, on estem? Estem a Intercourse, Pennsylvania. Interesting. Sí, aquí estem. Abans es deia Cross Keys, però vam pensar que Intercourse was funnier. És molt bonic. És superbonic. Sí. Consideraries mudar-te aquí? Yes. Vindrem, doncs. Molt bé. Good. I comprarem tot el furniture de la Ara hem fet servir una feature del cotxe que és no tenim sostre ara, l'hem perdut. Hey babes, Hello. on estem? We are in Harrisburg. Harrisburg, huh? Yeah. Very comfortable. Estem anant en direcció al... No sabria dir-te. No sabries dir-me? Estem aquí a Harrisburg. Harrisburg. Collons, Capital de Pennsylvania. Això d'aquí podeu veure aquí. el capital. Tot una mica de xat. Mira com es mira. Ara. Què veure aquí tant d'hora? Estàs mordant? Has sentit alguna cosa. A veure si salta per agafar. Mira. Oh. Estic per veure. Petit negre.
Aquesta l'he sacat. Ai! Marieta, Ens nervi. on estem? Estem a Bear Fence Mountain. I ara anem a fer aquest trail de l'Appalachian Trail. De l'Appalachian Trail. Crec que és de l'Appalachian Trail, amiga. Bear Fence Trailhead. És aquest, és aquest. Indicat. Sí, segur que està indicat. Per aquí hem d'anar, cap aquí. Vamos. Va, que sí, encara estan dormint els ossos. Pot ser que ens trobem alguns ossos. Però bueno, és aquesta carretera no molt transitada. Molt bonica. Hi ha els ossos. És que estem anant per un caminet aquí, al mig del Shenandoah National Park. I és tot super bucòlic i bonic. Escolteu. Potser això és l'Appalachian Trail? Appalachian Trail. Estaria marcat, no? Ah, mira. Appalachian Trail. És l'Appalachian Trail. Sí. Això va fins a centenars i centenars de quilòmetres, oi? Sí. Ara som aquí al mig i hem trobat un puntet aquí. Al peu d'una roca. Yeah. Ops, encara, cap aquí, suposo. Salut de líder. Yes. Aquí he de deixar gravar, nois. Estem al... Com es diu? Bear Fence Mountain. Hem vingut a veure la posta de sol. Ens hem llevat avui a les 5 del matí i mireu, intentaré fer un 360 graus. Però aquí mateix és on estem ara, aquesta boira. Impressionant. Thank you, Scott. Aquí estem ara al pàrquing del Shenandoah i ara on dormim en aquestes cabanyetes d'aquí. Estem a la cabana 115. Aquí tenim el llit a l'entrada i ja està. Una llar de foc, que quasi no es veu. Ah, sí, sí. Ui. I aquí al bany, com veieu, és això. Això és tot. Això és tot. I aquí fora veiem cérvols i coses. És el foco. Ah. Està plovent, això és pluja? Sí, és pluja. Estem ara mateix aquí en aquesta cabanyeta. Per allà tenim el cotxe. Yes. Estem ara a punt d'incorporar-nos al Skyline Drive i serà un drive divertit pel Skyline.
final i una caseta i una meadow i una... És que està molt blanc allà. On? Es veu alguna cosa? Sí. M'he perdut el pirulín. Aquí hi ha el pirulín. Què hem creuat? El Potomac River, no? Crec, vamos. Avui hem vingut a esmorzar aquí, al Fisher Farmers no sé què. I estem hasta aquí. I aquí a davant hi ha, no sé si ho veieu, el riu Potomac, que en diuen. I aquí tenim la Marieta. Oi. Ah, Marieta, què hem esmorzat? Hem esmorzat un dones de ham boníssim. Sí, I una bird in the nest. molt bé. I ara Molt bé. som a la pancake. Anem-hi, doncs. Anem a buscar pancake per al cotxe perquè si no la Deix li agafarà una taquicàrdia. Sí. Ready when you are. On és? Con TV3. Tan! Aquí hi ha... Aquestes són les escales on es va rodar The Exorcist. Per recrear-nos l'escena, Bicho, del... No, és que no me'n recordo. Has de ficar-te dalt de tot, crec, i començar a rodolar escales avall. No? No ho farem, això? No. Mira, tu també veure-les. Ja, sí. Són xurrissoles, són molt valentes. Aquí hem de portar el Jordi. Que t'esperi que la What's up? I bé, la resta és bastant estàndard. Sota això no sortia. La Maria pujant per les escales de l'exorcista. Xin, xin, xin. Xin, xin, xin. Estem a Laundromat. Què tal l'experiència? Molt bé. Paga la pena, no? Molt. $2 hem fet la crugada. 2,25. Estem aquí fent, aquesta és la nostra roba, si teniu dubtes. Roba? Això no podem rentar encara, que portem les que portem, però el que no portem, tot aquí. Eren moltes com uns hàmsters. I ara anem a veure la Casa Blanca, el Lincoln Springs, i el DuPont Circle. el Lincoln Memorial, el World War II Memorial, i la Richard Springs Memorial. Tot el memorial. Pots dir aquí el reflexe. Anem a fer el nostre recorregut amb aire condicionat per DC perquè fa molta calor. Sí. On anem? Ara passarem per DuPont Circle i després veurem si hi ha alguna cosa per veure. Si és només una rotonda, rotllo Francesc Macià, adeu. I si hi ha realment tema per veure, intentarem aparcar. Veia aquesta església aquí. Sí. Això és DuPont DuPont Circle. Circle. És una rotonda, no té més. Però és al centre urbà de la ciutat. Ok. Però és una rotonda, bàsicament, És Però maca. bueno, deu haver-hi més que That's això, no? alright. Deu ser un icona, un icon, que en diuen ells, no? Ah, que no? Sí, sí. On? Aquí A davant? l'entrada de l'hotel, espera. Ah, pots aquí gravar. estem al Watergate, on tot el d'això ens va passar. Espera que jo... Got it? Yes. Sí? Sí. Ja, I a aquest edifici del costat, aquest blanc, és on es va quedar la Mònica Lewinsky Per amagar-se a la premsa. per amagar-se a la premsa. El- Que ja podia haver escollit un altre El de edifici. Watergate, mira, el de Watergate Virginia Avenue. Bueno. I allà endavant el Pirulo. Yes. El Washington Memorial. Washington Memorial. I aquí hi ha l'Eix Memorial. Memorial.
Allà no es veu molt bé. Ui, s'hauria de posar l'altre zoom, però bueno. Ja veieu el Lincoln, allà aquí amb el Lincoln Memorial, volia dir, estava jo dient. I aquí tenen la Marieta. I a l'altra banda... Els estats i l'any en el que es van ajuntar, i a baix els primers estats. Hi ha 16 columnes dòriques que representen els 16 estats que hi havia quan el Lincoln va fer la Union. Molt bé. Què tal, Lincoln? Què diu? A veure, està molt tranquil. Estem aquí a la Casa Blanca. És que no hi ha ni un vídeo dels que hem fet que no comenci amb estem. Vale, doncs no estem. Ai, estic no saber, posa la cara més cap a la valla. Aquí hi ha el barac. Ara s'està fent ella allà una truiteta abans d'anar a dormir. Aquí hi ha gent. Això és tot. That's it. Això és el White House, però el White House l'hem vista, no? I tant. És xula. I el meu... A veure, espera't. No. Sí, ja veuràs. Veus, si tinguéssim un selfie stick, bitxo, tu no me'l deixes tenir. Mira aquesta xurri que s'està fent. Mira. Sí. Explica'm una història de por. Hi havia una vegada. Aquí a l'Obama. Però és que si no t'hi faig amb el mòbil no se'n veu la cara. Però aquí a l'Obama. I jo estic aquí. Són al White House. És molt emocionant. Hi ha molta poli. Ja està. That's it. Estem creuant el... Ai, una altra vegada. Te n'adones? Sí. Creuant el Bay Bridge, Bay Bridge. que va a... Kent Island? No, això és Baltimore. Això d'aquí. I això d'aquí, on estem anant, és l'altra part de la baia. La veia. Es veu tota l'estructura del pont. Però només podem anar a 60 milles, 40 milles per hora. Mira, i aquella és la tornada. Allà la tornada, no sé si el veieu, però el nostre és igual que aquest d'aquí. Arribem a Filadèlfia. És el City Hall de Filadèlfia. Aquí tenim la Marieta, que està una mica calorada, estem com a 3.000 milions de graus. Aquí. I got time. Estem al Magic Garden de Filadèlfia. És un home que es dedicava a fer escultures i obres d'art així amb vidre, com aquí podeu veure, i rodes de bici i això. Aquí s'ha quedat aigua dintre. Ah, sí. És molt impressionant.
Tots els carrerets d'aquí a Filadèlfia són així. Sempre ves d'un sentit. Casetes petites. Tot one way. Aquesta és la campana famosa de Filadèlfia. La Marieta. I aquí darrere hi ha el famós Independence Hall. Aquesta campana abans estava allà. I es va trencar, no sé si veieu a l'esquerda. Verrazano Bridge. Això no és res. El Verrazano Bridge no és famós? No sona. És coquí, no? Pilar. Pilar, ¿dónde vas, Pilar? Ah, mira, allò d'allà sí, no? Que sembla ja més Manhattan. Està quedant superxulo. Està quedant superxulo. Hola, hola. Hola. Estem walking in Manhattan. Estem walking in Manhattan. Molt Ens xulo. agrada molt. No recordàvem que era tan xulo. Veieu, aquí hi ha com edificis que no estic mirant molt bé el que faig. És molt, molt bonic. No està tan cremat com en el vídeo, tot. Però és molt bonic. També ens mudarem aquí. I'm making a video now. I shouldn't have told you. We're overlooking the sunset. Get a picture, you guys? Yeah, let him take a picture of us. Estem ara mateix a St. Francisville, Louisiana. Hem llogat, hem agafat unes bicis de l'hostal i és tot com estem com en un conte de fades o una pel·li, millor dit. How you doing? Ai. Què tal, Marieta, on estem? Estem a Sant Francisville. Nos han fet una lliçó d'història pel carrer, uns senyors molt macos. Sí. I aquí és on va volar la bandera escocesa per primera vegada fora d'Escòcia. I és com una mini regió anglesa dintre de Louisiana. Sí, això m'ha cridat molt l'atenció. Però que era una colònia espanyola, però llavors els van començar a pujar les taxes. I van dir, no. Hasta aquí podemos llegar. Sí. És tot com perfecte, És com una mica...
és un pessebre. Sembla un poble d'un altre temps. Que farem pel carrer per dir, ai, on esteu? Què feu? Eh? I aquí és una de les esglésies que s'explica la història. El seu fill és el cura de l'església. Ah, sí. Bueno, l'assistant. L'assistant cura. Molt bé. Però també té un degree in physical, no sé què, in French. Ah, molt bé. És com un campus de retirada d'advocats. Oh, sí, hem vist molts bufets d'advocats en Bufet, aquest. courthouse, Charles Advocate. És Sí. com a... Aquí hi ha una Lowman's Square. església episcopal. Sí. Aquí amb tot de... No hi ha... amb tot d'arbres, molt bonic. Com? No hi ha penes mosquits. Sí, portem una hora en aquest poble i ens han rebentat els mosquits ja. És per tota l'aigua estancada. És molt bonic. Jo he aparcat aquí al pàrquing. Com podeu veure, està buit. La Maria no ha aparcat. No, la Maria no pot pujar a la bici molt bé. No. Són bicis de pinyó fixa, sense frenos, com veieu. Es frena pedalant cap enrere. La Maria, com la portem aquesta tècnica? Molt bé, el que passa que a vegades vaig fent així Ja, sí. i llavors faig, ups! No. Molt bé, molt bé. Al mig dels aiguamolls i el bosc. I se senten sorolls, no sé si ho sentireu. A veure, para'm una mica. Hi ha grits, ocells... No estan tenint en compte que aquests arbres hi ha coses. És molt heavy això. Estem fent aquest tour per la plantation d'una plantació de cotó de Louisiana. I és molt interessant. Aquí hi havia tot el cotó. Això és aigua, sembla gespa, però és aigua. On estan? En queda una, l'altra s'ha ficat a l'aigua. La veus? Sí. Com tenen trepitjos una sense voler? Hòstia, són ràpides, eh? Que tia, que són ràpides. Les veus? És molt allà. Ja està sortit. Aquí tenim un gazebo. Això és aigua, per aquí ens podria sortir un cocodril en qualsevol moment, eh? Sí, sí. Estem a Baton Rouge. Això no sabem què és. Arrenquem. Allà m'imagino que hi ha el riu allà davant. Sí, aquí hi ha, veus? Aquí ho diu el mapa. Hi ha una vista del riu aquí. Perfecte. Quin caldufi, no? Fa bastant caldufi. Estar en mi pont. Estem a New Orleans. La Maria per aquí, allà hi ha el Mississippi River.
les arracades que li vam comprar a New York, a Brooklyn, fan al·lèrgia perquè el tio ens va dir que eren de plata i no ho són. Els huevos suyos són de plata. Mira, ja ve el nostre tram. Estem en el cementiri de Nova Orleans. Hi ha un grup d'abuelos. Males llengües diuen que han vingut a escollir la seva tomba. I per males llengües vull dir... Xin-xin! Mala llet, eh? Texting. No texting. Speed limit strictly enforced, eh? No texting while driving. Quin speed limit? 35. No me digas. Estem entrant al Pontchartrain, no sé com es diu, Pontchartrain Causeway, que és el pont més llarg del món. Pont continu més El pont continu més llarg perquè del món. els a Xina van fer una mica trampeta i van fer un pont com amb extensions. Aggregation, aggregated. 65, és el límit. És que no es veu. 38.442 metres de llargada. Ja l'estem fent. I estem sobrepassant el Lake Pontchartrain. Que no es veu al final, tot, per la curvatura de la Terra. Aquest el devien fer amb la curvatura de la Terra, doncs. Sí. Espectacular. Bueno, i total, què t'ha semblat New Orleans, veig? Molt xulo, Sí? molt interessant, molta personalitat, molta música. Bourbon Street era una mica merda. Però vam trobar Vam trobar Frenchman Street i era molt més xulo, molt xulo. moltes més llocs de música Molt menys xurres despullades pel carrer, està molt bé. i ara estem al New Orleans International Airport. Hem retornat al cotxe de lloguer. A veure què hem fet aquest cop. Hem anat per Frenchman Street, A un lloc que es diu Ladyland. Electric Ladyland. Electric Ladyland. I... Oh, yeah, i això és una... Fleur de Lis, que vol dir... Flower of the Lily. I representa... Era el French Royalty, vol dir light, light, life i loyalty, o alguna així. Algo així. I loyalty. I Sí. estava per tot arreu a New Orleans i és el símbol de la ciutat. Hell yeah! Yeah. Ja estem aquí a l'aeroport de New Orleans. Molt xulo aquest aeroport, tu.
Baby, Hola. com anem? Molt bé. Cap on anem ara? Thousand Islands. Guananoque. Gananoque. Guananoque. Gananoque. És l'última part del nostre viatge. Oh. Però ha sigut èpic o no ha sigut èpic? Tot. Yay! Estem tornant a Ontario. More to discover. More to discover. Acabem de passar el control de duanes. Tan, tan, tan. I ens han interrogat una mica, com sempre. Sí, però no ens han demanat les enganxines, com sempre, que et diuen que has de fer això i després... I després què passa? I després no te treuen. Mira quina torre aquí amb una espiral aquí. Són escales, això. Ah, això és el Skywalk, no? Skywalk. Skydeck. Skydeck Road. Sí, Skydeck. Què deus venir a mirar? Sí, The Thousand Islands, això. Ah, podem venir a fer. Mira quin pont més xulíssim. Hòstia, 50 quilòmetres, clar, aquí tornem anar amb quilòmetres, aquí. Mira les Islands! Avui agafarem unes caiacs i ens n'anirem per aquí. Mira, aquí ja es veuen les Thousand Islands. Mira, tortilletes. Tu mira endavant, per favor. Jofeta, que aquí n'hi ha moltes més. Tu després mires el vídeo. Arriving at 23 Church Street on the left. 29 hem dit que era. Hem arribat a Gananoque. Aquesta és la casa on ens allotgem. En un cul-de-sac, aquí davant del riu. I estem en una atmosfera molt agradable. Totes són casetes moníssimes. I aquí tenim la senyora de la casa. Què? Què ha passat? Quina n'has fet ara? Eh? Estava mirant el que m'he passat. Pot ser, no ho sé, no m'hi he fixat. Aquí fan jardineria. Bueno, ara es veu una miqueta millor. Estem ara a Gananoque. Sempre li dic Guananoque, no sé per què. I és impressionant. On anem, senyoreta? Airport. De? Toronto. Per volar cap a... Final de les vacances. Però ha sigut intens. Estem ara preparant-nos ja. Si és l'última casa on hem estat, aquí en aquest cul-de-sac davant del riu, preciosa.
que ha sigut això? No ho sé, tira. I aquesta és la casa on ens hem quedat. Que són dues juntes. In 100 meters, turn right on King Street West. Turn right on King Street West. Ah, estem a mitja. Clar, perquè estem a Canadà. Hola, baby. On estem? Què t'ha semblat el viatge que hem fet? Molt bé. Què t'ha agradat? Tot. T'ha agradat tot? Alguna preferència? Tot diferent. Molt bé. Jo crec que... no ho sé. Aquest també. Un gran viatge. Gran viatge. Muy bonito, muy bonito. Molt bé.